Horitzó Europa és una associació que es va constituir l'any 2008 amb l'objectiu de promoure la reflexió i el debat sobre els afers europeus i internacionals a Catalunya. En aquest sentit, estem molt contents de col·laborar amb la Fundació Catalunya Europa en l'organització d'aquest cicle de xerrades. Durant aquest any hem tingut l'oportunitat de tractar temes tant d'actualitat com els fons Next Generation, l'estratègia europea de vacunació, el salari mínim o la política agrícola comuna. El d'avui és el 8è cafè que celebrem conjuntament i tractarem un tema tan rellevant com és el de les polítiques energètiques i la Unió Europea. Ho farem, com sempre, amb dos experts en la matèria i també us convidem a participar activament al debat posterior. Moltes gràcies i benvinguts. Molt bé, moltes gràcies, Laura. Jo vull donar-vos la benvinguda en nom de la Fundació Catalunya Europa. Efectivament, aquests són els cafès a Europa i aquest serà el darrer d'enguany. Per tant, ja us aviso que us convido a que al mes de gener ens acompanyeu també en el proper Cafè Europa. Avui, com deia la Laura, abordem una temàtica que és present en el debat polític, social i gairebé diria ciutadà, que és el debat entorn a la suficiència energètica. I avui volem fer-ho des d'una perspectiva no només tècnica, per conèixer i entendre què està passant i què ens pot passar en un futur immediat, i també des d'una perspectiva internacional i especialment europea. I per fer-ho tenim a la Sònia Sánchez i l'Antoni Turiel. Ells ens faran una introducció i després obrirem un debat. Ja us convido que si teniu preguntes o intervencions a fer, les podeu escriure a través del xat i tan bon punt ells hagin acabat, doncs traslladarem les vostres preguntes perquè ells ens en facin un retorn. Començarà la Sònia. La Sònia és periodista especialitzada en temes internacionals i en la perspectiva doncs, ambiental o de canvi climàtic des de la política internacional i treballa al diari Ara. I l'Antonio és científic i investigador, doctor en física teòrica i treballa en l'Institut de Ciències del Mar del CSIC. Li passo la paraula doncs, a la Sònia i després a l'Antonio i després a tots vosaltres. Moltes gràcies i benvinguts i benvingudes tots. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, de fet, perquè realment crec que aquest és un tema molt important, el de la transformació energètica, que és imprescindible per lluitar contra l'emergència climàtica i que alhora és ja molt urgent, perquè la ciència ens està dient que aquesta és la dècada clau, que aquesta transformació radical dels sistemes energètics l'hem de fer abans del 2030 o, si no, anirem ja massa tard. Per això, a nivell europeu, la Unió Europea sí que comença a posar-se les piles, però encara està en la fase de planificació. Els engranatges, com sabeu, són lents i, de moment, tot i que no venim de zero, perquè portem molts anys reduint les emissions a Europa, pel que fa a la transició energètica i a la descarbonització en majúscules que fa falta, el que tenim encara sobre la taula són ara mateix objectius i compromisos. Com sabeu, la Unió Europea s'ha compromès a convertir-se en el primer continent neutre de carboni l'any 2050 i recentment ha afegit el compromís de retallar el 55% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle al 2030. Són compromisos ambiciosos i alineats amb el que demana la ciència, i tenint en compte que el 75% de les emissions venen de l'energia, doncs està clar per on cal començar. Formen part del famós Green Deal europeu, un dels pilars de la nova Comissió Europea de la Ursula von der Leyen. La mala senyal, però, és que fins i tot per aconseguir posar-se d'acord en aquests compromisos a 2050 i a 2030, hi ha hagut força discussió interna, no va ser fàcil. La llei climàtica, quan es va presentar, de fet, es va presentar sense aquest objectiu marcat a 2030, fins que no es va convèncer els estats membres més reticents, principalment els països de l'est, encapçalats per Polònia, que és un país que produeix molt de carbó i que, a més, té poques possibilitats encara d'imposar les renovables perquè té poc aire, té poc sol, i ja va deixar clares les seves reticències fins i tot quan va acollir la COP24 l'any 2018. Allà ja es va començar a parlar del terme transició justa, que ve a dir que aquesta transformació energètica que necessitem ha de fer-se sense perjudicar, evidentment, els sectors més empobrits, sense deixar l'estacada milers de treballadors de les mines de carbó, d'altres sectors de l'economia i de l'energia que s'han de reconvertir, cosa que té molt sentit. Finalment, per poder sumar a la taula aquests països que estaven més reticents, la Comissió va crear un fons de transició justa, 100.000 milions d'euros que ajudaran en aquests sectors que s'han de reconvertir en plans de formació pels treballadors, etc.
Tot això forma part del Green Deal, que en total són 1 bilió d'euros que s'invertiran fins al 2027 per la lluita climàtica i per aconseguir aquesta retallada d'emissions. La meitat d'aquests diners provindrà dels pressupostos de la Unió Europea, perquè es va acordar que el 30% d'aquests pressupostos a 2027 serien per temes climàtics, i l'altra meitat vindria d'un pla d'inversions en l'Europa sostenible, que busca mobilitzar inversions tant públiques com privades amb instruments europeus. Són les finances verdes, que és justament en aquest punt de les finances verdes per la descarbonització que hi ha hagut la baralla política també dels últims dies que es va veure a la cimera de Glasgow dins de la Unió Europea. Entre una desena de països, encapçalats per França, que volen incloure l'energia nuclear com a energia neta, que rebria part d'aquestes inversions. De fet, a França, per exemple, el 70% de la seva energia ve de la nuclear. I, de fet, no són ells sols. L'últim informe de l'IPCC, els científics de l'ONU i també de l'Agència Internacional de l'Energia també obrien la porta a tirar de l'energia nuclear per a aquesta transició, davant de la constatació de que bueno, no emet CO2, però, com sabeu, té molts altres problemes. També en aquest punt s'hi oposava Alemanya, que, com sabeu, des d'arrel de l'accident de Fukushima del Japó, es va comprometre a abandonar totalment l'energia nuclear l'any 2022 i va camí de fer-ho, l'any que ve deixarà de produir nuclears, disculpeu el soroll. Alemanya no està sola, hi ha altres països que també s'oposen a la nuclear, però el que demanava al seu torn Alemanya és incloure el gas natural com a energia de transició. Tampoc no està sol en això. Altres països i fins i tot experts demanen que el gas natural s'utilitzi en aquest període de transició energètica perquè emet la meitat de CO2 que el carbó, per exemple, tot i ser un combustible fòssil és el que menys contamina, però també és el que, de fet, ens ha generat la crisi energètica que tenim actualment. En tot cas, abans de passar a parlar d'això, sembla que finalment la Unió Europea, que ha de decidir sobre aquestes finances verdes a finals d'aquest any, acabaria incloent tant les energies renovables com la nuclear i com el gas en aquestes fonts d'energia que rebran finançament verd, tot i que amb etiquetes diferents. L'etiqueta verda per les renovables, la taronja i marró per les altres, però seguirem apostant encara per el gas natural durant uns anys, quan el Green Deal també s'havia compromès a reduir o eliminar els subsidis als combustibles fòssils, que, per cert, és un dels compromisos de Glasgow. Aquí faig un incís sobre la COP26, perquè, tot i que va quedar aigualit en l'últim minut, en el text final de la cimera, l'Índia, que va ser quan l'Índia va canviar aquell eliminar per reduir, però per primer cop el text de declaració final d'una cimera climàtica de l'ONU parlava dels combustibles fòssils i parlava de reduir de forma, poc a poc, gradualment, el carbó, no tot, perquè va incloure en l'últim moment la paraula unabated, el carbó no reduït, que és aquell carbó de les plantes que no tenen tecnologia de captura de carboni, és a dir, si produeixes carbó però la planta captura carboni al mateix temps, es podria seguir produint, i també parlava de reduir els subsidis ineficients als combustibles fòssils. És un pas encara massa tímid, està clar, però és el preu que té voler posar a tothom d'acord del món sencer. Aquest redactat, de fet, podrà permetre seguir apostant llavors pel gas, com sembla que la Unió Europea seguirà fent. I aquí també faig una parada per veure una mica la situació en la que estem avui. La Unió Europea, l'energia que consumeix ve en un 36,4% del petroli, en un 22% d'aquest gas natural. Les renovables són encara només un 15,3% amb dades oficials del 2018. Ens havíem compromès a 2020 a arribar a un 20% de renovables i asseguren que s'arribarà, però ara mateix els últims informes encara tenen dades de 2018 i és un 15%, amb molta disparitat, perquè hi ha des de Suècia, que té un 55% de renovables, fins a Luxemburg o Malta, que són els que en tenen menys, amb un 6-7%. L'estat espanyol tindria un 18%, que també és dels que no està... el número 14, diguéssim, el que no està encara molt avançat. En tot cas, el compromís de la Comissió Europea és arribar al 40% de renovables a l'any 2030, ara. Però la realitat és que encara la meitat, com veieu, més de la meitat de l'energia europea ve dels combustibles fòssils. El 97% del petroli ve de fora
i el 90% del gas natural també ve de fora, amb un principal subministrador en tots dos casos, que és Rússia. En total, la Unió Europea importa el 60% de la seva energia, de forma que la transició energètica cap a les renovables, de fet, pot acabar ajudar a solucionar fins i tot el greu problema de dependència energètica, que és el que ens ha portat fins a la situació actual. Aquesta pujada de preus de l'electricitat ha estat ocasionada sobretot pel pic històric del preu del gas. I per què s'ha produït? Hi ha diversos factors. En primer lloc, per l'alça del preu del carboni, en el mercat europeu de drets d'emissió de CO2 ha pujat el preu del carboni i això ha repercutit en els preus de l'electricitat. I això en tot cas és una bona notícia perquè per fi contaminar té un preu més elevat i ens creiem una mica la lluita climàtica, però això ha coincidit amb un augment de la demanda en plena recuperació postpandèmia i ha coincidit també amb el fet clau que és que els països que ens subministren aquest gas han reduït el volum que ens envien, sobretot Rússia, però també Algèria en el cas de l'estat espanyol. Primer perquè en els dos països hi ha una baixada de la producció del gas, però també perquè Europa, des d'Europa s'acusa a Vladimir Putin d'estar fent servir aquesta aixeta del gas amb finalitats polítiques. Tenim diversos fronts oberts, conflictes diplomàtics amb la Rússia de Vladimir Putin. Des del 2014 que va envair Crimea i es va obrir el conflicte d'Ucraïna, a Europa li ha imposat diverses sancions econòmiques que han malmès la seva economia. Ara mateix també tenim el conflicte obert de Bielorússia, que rep el suport de Moscou. A Bielorússia, com sabeu, tenim una batalla política amb la Unió Europea que critica la falta de llibertats i la persecució de l'oposició, a la que Lukashenko ha respost generant aquesta crisi de migrants a la frontera amb Polònia, obrint, cridant a migrants per generar aquesta pressió sobre les fronteres europees, tot plegat amb el suport de Rússia. Per això, que també manté altres conflictes a Brussel·les, pel cas Navalny, l'opositor empresonat, etc. Per tant, molts veuen en aquesta reducció del gas rus un intent de Putin de fer pressió a la Unió Europea i d'aprofitar la seva influència i el poder que té com a amo de l'aixeta del gas. Més encara quan està a punt de posar-se en marxa aquest nou gasoducte amb Alemanya, el Nord Stream 2, que s'ha aturat temporalment per una qüestió tècnica que és l'empresa Gazprom, la filial que ha creat per adequar-se al dret alemany, però sembla que és una qüestió tècnica que es resoldrà, però que aquest nou gasoducte reduirà el volum que Rússia envia a través d'Ucraïna, amb un cost econòmic i d'influència política per Ucraïna, però encara ha estat molt criticat des d'altres països d'Europa i fins i tot des dels Estats Units perquè elevarà enormement la dependència europea de Vladimir Putin. En el cas d'Algèria, en el cas de l'estat espanyol, per exemple, no ve de Rússia. Gairebé tot el gas ve d'Algèria i allà també hi ha un component polític en la reducció del gas que hem estat rebent en les últimes setmanes per la disputa que tenen Algèria i el Marroc. Algèria va decidir tallar el gasoducte que travessa el Marroc per la seva disputa que és històrica, ve de fa molts anys, però que s'ha intensificat en les últimes setmanes per el reconeixement de Rabat d'Israel, a canvi que Trump li reconegués la sobirania sobre el Sàhara Occidental. Com sabeu, Algèria és aliada del Front Polisario. També hi ha altres retrets que li fa Marroc, com espionatge, etc. I tot plegat, diguéssim, ha fet tallar aquell gasoducte, però de moment sembla que l'estat espanyol ho ha solventat tirant de l'altre gasoducte, el més vell, que no passa pel Marroc, i d'importar també part d'aquest gas amb vaixell, i tot plegat ha elevat la factura del gas. Però per això crec que en quant al que preguntàveu d'una possible apagada, jo crec que a nivell de l'estat espanyol això ja més o menys s'ha solucionat i no és un escenari molt factible, que en la meva humil opinió, però potser en el centre d'Europa sí que és una possibilitat una mica més real. Fins i tot el govern d'Àustria va advertir finals d'octubre d'aquesta possibilitat i va demanar a la població que s'anés preparant per una possible apagada. En tot cas, els problemes de subministrament d'aquests últims dies i aquesta crisi, el que tornen a deixar en evidència és l'enorme dependència energètica europea i la necessitat de transformació, amb la qual podrien ser aprofitats com una oportunitat
per apostar fort ja d'una vegada per les energies renovables i que ens alliberarien dels jocs geopolítics dels combustibles fòssils, ens allunyarien de Putin i alhora ens permetrien complir amb els objectius climàtics. De fet, les renovables dins de l'energia de producció interna europea són el 37%, són les que més es produeixen a nivell intern, és a dir, que deixes de tenir aquesta dependència. Però no tot és tan bonic, perquè també tenen una part, diguéssim, fosca. Aquesta, podríem acabar, hem d'anar amb compte perquè es podria acabar canviant una dependència per una altra. I us explicaré, la dependència de Rússia es podria acabar transformant en dependència de Xina, perquè, com sabeu, la tecnologia verda necessita molts minerals d'aquests rars, minerals com el liti, com el cobalt, com les terres rares, que ara mateix estan en bona part en mans d'un monopoli xinès. No és que no hi hagi de reserves, en el sòl europeu n'hi ha, però per poder extreure-ho i fer-ho de forma sense contaminar, és molt car i llavors ens segueix sent molt més barat importar-les de Xina, de Xile, que té molt de liti, o de l'Àfrica, on també són empreses xineses les que l'estan extraient. És a dir, tenim també aquesta part i el fet de que encara cal un salt tecnològic en les energies renovables, sobretot a nivell de crear bateries prou potents com per emmagatzemar aquesta energia i permetre garantir una estabilitat de la xarxa, que és el gran problema. A l'hora del debat sobre si les renovables poden assumir el 100%, que ho han de fer en el futur, hauran d'assumir el 100% del consum energètic si volem fer aquesta transició. Però des d'alguns punts encara es posa en dubte la seva capacitat per fer-ho. De forma que s'imposa, més enllà del canvi, s'imposa també el que molts economistes estan demanant cada cop més, que és el decreixement. És a dir, hem de deixar de consumir energia al ritme que ho estem fent actualment i hem de deixar de posar el creixement del PIB com a principi intocable per poder fer aquesta descarbonització de l'economia radical que necessitem. Molts experts creuen que és l'única manera, el decreixement, i jo, diguéssim, estaria, pel que estic veient, estic força d'acord. I de moment ho deixaria aquí, crec, no? Perquè ja he esgotat el temps, però després podem tocar altres qüestions, si voleu. Molt bé, moltes gràcies, Sònia. Efectivament, has clavat el temps i amb tota aquesta perspectiva, no?, que ens donaves de l'ús de l'energia també en termes geopolítics. Antonio, escoltem ara, si et sembla, la teva perspectiva més tècnica, més científica, no?, de si realment aquesta apagada l'hem de témer o no l'hem de témer. Bueno, jo volia començar per explicar-vos que a la meva tauleta de nit tinc un despertador d'aquests de tota la vida, amb aquelles lletres lluminoses que quan sona l'alarma sembla que estan matant un porc i que és bastant desagradable per despertar-se. I el meu despertador, com que és molt senzillet i no té gaire electrònica, la manera que té de sincronitzar-se, d'estar a l'hora, diguem-ne, de retenir l'hora, és mirar quina freqüència té la xarxa elèctrica. I el meu despertador des de fa ja 2 o 3 anys s'endarrereix un minut cada mes, sistemàticament. Això és degut a que hi ha un problema en la connexió de la xarxa elèctrica entre la frontera de Croàcia i Hongria que genera permanentment una caiguda de la freqüència amb la que s'opera la xarxa elèctrica, que hauria d'operar a 50 Hz, 50 cicles per segon, i en comptes d'això està operant a 49,987, no sé què, i això és el que fa que cada mes el meu despertador perdi un minut. Aquesta història és una qüestió molt tècnica, però com ara veureu, és una qüestió molt cabdal en tots els problemes que discutim. Nosaltres, ja fa molts anys, al començament de la implantació de l'energia elèctrica, es va decidir, el cas d'Europa, que es faria servir corrent altern, perquè el corrent altern permet transportar fàcilment energia sobre grans distàncies, amb una freqüència molt concreta. No? El corrent altern no és com el corrent continu és com un raig d'electrons que es mou sempre en la mateixa direcció. El corrent altern va oscil·lant, puja, baixa. El gran problema que s'està plantejant ara mateix a nivell d'Europa és que hi ha una inestabilitat creixent al cor d'Europa en el condomini de la freqüència. La freqüència no està sent estable. I això és molt perillós, perquè tot i que pugui semblar que és un problema menor i tot i que pugui semblar que petites desviacions de la freqüència que semblaria que no haurien de causar grans problemes,
el que estem parlant de que les freqüències caiguin de 50 cicles per segon a 49, coses així, això té un potencial destructiu enorme per com funciona la xarxa elèctrica. Si la xarxa elèctrica en alguns llocs va a 50 hertz per segon i altres va a 49, això pot provocar la destrucció de línies elèctriques, de subestacions i fins i tot de les pròpies centrals elèctriques. Per què es produeix aquesta inestabilitat que és molt grossa ara mateix al cor d'Europa i que no és en absolut tan rellevant al cas d'Espanya? Doncs bé, seguint un principi econòmic que tenia tot el sentit del món, s'ha parlat durant els últims 10-15 anys que era molt convenient crear una gran xarxa elèctrica europea de tal manera que així podrien combatre el problema de la intermitència de renovables, de tal manera que, per exemple, si bufava vent a Polònia però no bufava vent a Huelva, doncs tu podries transportar l'electricitat produïda a Polònia fins a Huelva o viceversa. La qual cosa, tenint un gran abast geogràfic, te podries evitar aquest problema de la falta de la intermitència que generen les renovables, no? El problema és que això està molt bé a la pràctica, però hi ha més qüestions tècniques que, per cert, van ser apuntades pels especialistes de control de la xarxa elèctrica i van ser ignorades. I és que els sistemes renovables estan distribuïts sobre una àrea molt grossa, generen molt poca potència cada un d'ells, però n'hi ha molts, típicament a gran distància del centre de consum, i això hauria requerit que s'haguessin instal·lat tot un seguit de sistemes de control i d'estabilització addicional que no es van instal·lar, que es podien haver instal·lat, que les tecnologies existeixen, s'hagués encarit, evidentment, però es va decidir que no calia perquè ja estabilitzaríem fent servir el gas natural. Aquesta va ser una decisió estratègica que vam fer sobretot a nivell d'Alemanya. Què ha passat? Que s'estan trobant que ara que les seves xarxes elèctriques estan molt integrades amb les d'Àustria, amb les de Suïssa, amb les de Polònia, bastant amb les de França també, els problemes d'inestabilitat cada cop són més grossos. El 8 de gener van tenir un incident molt sever que va estar a punt de causar una gran avaria a nivell de tota Europa i és a partir d'aquest incident, el regulador europeu va haver de tallar i de separar la xarxa elèctrica europea de l'est i de l'oest, perquè si no hagués començat a rebentar coses per tot arreu. Doncs és arrel de tot això que han començat aquestes notícies de hem de preparar la població davant de la perspectiva d'una gran apagada. Perquè el problema ara mateix té una solució complicada. S'està estudiant, ara sense anar més lluny, el 3 de novembre s'ha fet un gran simulacre a nivell europeu de què podria passar segons els canvis de freqüència. S'està observant, contràriament al que s'esperava, tot i que, bueno, com dic, els tècnics sí que s'ho esperaven, que aquestes perturbacions tenen gran abast i es propaguen molt ràpidament i aleshores els sistemes de protecció no sempre funcionen. Doncs bé, es pot provocar una situació complicada. Una situació que no afecta Espanya, perquè Espanya no està molt interconnectada amb la resta d'Europa, i en aquest cas el fet de ser una illa energètica, com deia la ministra, ens afavoreix, però és un problema que és real a nivell d'Europa. I el cas d'Europa, les apagades poden ser doncs, que caigui tota la xarxa elèctrica, simplement com si baixéssim els interruptors de tot, i remuntar-ho portaria uns dies, que és la situació que es va viure a Texas durant la gran nevada aquest mes de febrer, va caure tota la xarxa elèctrica i després remuntar-la. És un procés que s'ha de fer delicadament, a poc, anant afegint sistemes. I en el pitjor dels escenaris possibles, el que es podria produir, evidentment, és una destrucció de part de les instal·lacions, la qual cosa, evidentment, pot ser perillosa a part de tot i que portaria molt més temps de reparació, de setmanes a mesos. Aleshores, hi ha un problema aquí i hi ha un problema que, en certa mesura, ha estat causat per un model d'implantació de renovables que ha estat un model que no ha tingut en compte les característiques de renovables. S'ha intentat fer des d'un despatx amb una fulla Excel, com si tot fos tan senzill, però s'ha de fer cas als tècnics que t'avisen de problemes que poden plantejar-se. Aleshores, no és que no es pugui fer la integració de renovables, però s'ha de fer una manera molt més reflexiva. I aquí també hi ha un toc d'atenció important i una lliçó que s'ha d'aprendre al context d'Espanya, i és que si nosaltres seguim un model d'integració de renovables, que és el que s'està seguint a la balabà, tot va integrant-se sense cap problema, ens podrien acabar trobant problemes d'inestabilitat tan grossos com els que ara mateix estan visquent al centre d'Europa. De fet, nosaltres ja també tenim problemes d'inestabilitat. El que passa és que, com que al final l'àrea geogràfica és petita, són molt més controlables i més fàcils de controlar. Hi ha un punt important que s'ha de ressaltar, una manera de compensar aquests problemes d'inestabilitat causats per la falta d'inversió en sistemes d'estabilització extres que són requerits quan instal·les molt renovable, és que només hi ha dues tecnologies que són capaces de produir l'estabilitat extra que necessites per evitar problemes, que són la hidroelèctrica i el gas natural. No hi ha cap més.
Les centrals tèrmiques de carbó són massa lentes, requereixen minuts per reaccionar i aquí calen segons a pocs minuts. I les nuclears funcionen amb un règim fixe, amb la qual cosa tampoc no serveixen per fer aquesta regulació. Aquest any que el preu del gas s'ha anat tan car, Alemanya el que ha fet és regular-se sobretot fent servir hidroelèctrica del nord d'Europa, d'Escandinàvia, i això és el que ha provocat un buidatge dels pantans de Noruega i de Suècia, que ara mateix estan en mínims històrics, i no només perquè l'any hidrològic ha estat dolent, que de fet no ha estat particularment dolent, com pel fet de que s'ha fet servir moltíssima energia hidroelèctrica pagant-la, òbviament, per intentar compensar aquestes inestabilitats i també perquè, evidentment, era més barat. Aleshores, ara ens trobem, arribant a l'hivern, que els pantans d'Escandinàvia estan massa buits, també els d'Espanya, perquè s'ha fet el mateix. I aquí ja entenem per què en Espanya s'havien buidat tant els pantans com s'havien buidat. Era una manera de mantenir l'estabilitat de la xarxa sense fer servir tant gas natural. I ara que estem a l'hivern i que hi ha una major demanda de gas natural, depenem del gas. I el problema que tenim i el que tenen a Centro Europa és bueno, que poden tenir problemes de subministrament del gas. I com dic, aquesta és l'única tecnologia que bàsicament ens separa el caos. I, com ja ha comentat Tomàs la Sònia, hi ha problemes, evidentment, el subministrament de gas, fonamentalment pel fet que els que es poden subministrar per terra, perquè és molt més fàcil, molt més barat, subministrar gas a través de gasoducte que no passa a partir de vaixell metaner, a part dels colls d'ampolla de les plantes de regasificació, les plantes de liquefacció en origen. Doncs tenim que tant Rússia com Algèria són dos països que ja han arribat al seu màxim de producció de gas ja fa 10 anys. Es mantenen una merceta ondulant, que és el que sol passar quan ja estàs tocant els màxims. I el cas d'Algèria, a més, els seus consums interiors han pujat molt ràpidament, el que ha fet decreixer ràpidament les seves exportacions, de manera que ells el que han preferit és, com que podien exportar menys gas, exportar directament aquí pagar més, que en aquest cas és Espanya, i per això han tancat l'altre gasoducte. A part, òbviament, de per fer la guitza al Marroc, i igualment passa en Rússia, vull dir, sempre hi ha una component geopolítica i sempre doncs, les circumstàncies que tens les pots aprofitar per fer mal als teus adversaris, no? Per tenir un problema de subministrament de gas. I el problema de subministrament de gas és de tant més gros que precisament ara mateix estem patint una greu crisi energètica a la Xina, a l'Índia, que recordem que aquests dos països engloben el 35% de tota la població mundial, perquè ells tenen un problema d'abastament de carbó. El que no és una sorpresa, perquè la producció de carbó del món està tocant màxims des de l'any 2014. L'any 2019 va aconseguir remuntar una miqueta, però molt poquet, i estem observant la típica meseta ondulant que ens està indicant que s'ha arribat al màxim de producció de carbó mundial. La Xina està tenint problemes d'abastament de carbó, la Índia també, i estan tenint a pagar les rotatòries allà perquè és l'única manera que tenen de fer front a la situació. I això fa que ara Xina està acaparant-ho tot en un intent desesperat de mantenir el seu sistema energètic, i això inclou el gas. I ens hem trobat ja fa mesos que alguns carregaments de gas que venien dels Estats Units cap a Espanya a mig de l'Atlàntic van girar cua perquè alguna empresa xinesa va pagar un 30% d'indemnització i se van portar el carregament, va travessar el canal de Panamà i adeu-siau, no van tornar a veure. I això, evidentment, ara s'aguditzarà. Amb la qual cosa tindrem un problema de que serà complicat. El cas d'Europa, evitar que la xarxa s'averi, evitar que hi hagi una caiguda total, que seria l'escenari més favorable, una caiguda total, el pitjor seria una avaria. I el cas d'Espanya, podem trobar-nos aquest mateix hivern, depenguem de la garantia que hi ha i el subministrament de gas, que pugui haver alguna apagada de poca importància, les que hem viscut tota la vida, d'algunes hores, associat a bueno, pues, dificultats de subministrament, ja ho veurem. Això no té per què passar, depèn de com vingui l'hivern de fred o no, del consum de les empreses, també sabeu que el consum de les empreses està caigent, perquè estem començant una crisi econòmica molt seriosa i demés. O sigui que tenim problemes amb el gas, tenim problemes amb el carbó, i tenim problemes amb l'urani. És bastant absurd tot aquest discurs que s'està fent ara del renaixement nuclear d'Europa, quan la producció de l'urani de les mines del món va tocar màxim el 2016 i ja ha caigut un 20%. Quan en el dia d'avui el 20% de tot el combustible nuclear que fan servir les centrals nuclears del món prové de magatzems, prové de míssils nuclears desmantellats, que bueno, com a mínim es carreguen els míssils nuclears, que no estan malament, però és que això és el que està produint el 20% de tot el consum d'urani del món. I quan la pròpia Associació Nuclear Internacional, com recull la pròpia Agència Internacional d'Energia en informes d'altres anys, està estimant que la producció de les mines, fins i tot en els escenaris més favorables, podria caure una quarta part del màxim cap a l'any 2040. S'estan quedant sense urani, igual que s'estan quedant sense carbó i que s'estan quedant sense gas. Hem tocat màxims i el cas de l'urani, a més, cau més de pressa. O sigui que tot el discurs que s'està fent actualment de renaixement nuclear té cap sentit. A part que no és una energia gestionable i que no serveix per garantir l'estabilitat de la xarxa elèctrica, és que a sobre és una energia decadent, bàsicament, perquè el seu combustible principal de cau molt de pressa. I, bueno, hi ha qui vol somiar truites amb reactors de salsfosses de tori,
tecnologies que es porten experimentant més de 70 anys sense gaire èxit i aquí seguim. Però no és només que ens falti el carbó, el gas i l'urani, sinó que també el que ens està faltant és petroli. Ahir mateix, els Estats Units van carregar un carregament amb dos petrolers carregats de dièsel per pal·liar l'escassetat de dièsel que hi ha als Estats Units. Aquests anys hem pal·liat una mica el problema de que la producció de petroli cru convencional, que és el petroli més versàtil, va arribar al seu màxim l'any 2005 i des d'aleshores està estancada i en tendència baixada. Per compensar això, hem introduït tot un seguit de petrolis no convencionals, incloent-hi els petrolis extrapassats de Canadà i Venezuela i el petroli de fracking. El petroli de fracking no serveix per produir dièsel. La producció de dièsel va tocar màxim l'any 2015, està caient des de l'any 2019, des d'abans de la pandèmia, i ara mateix ha caigut quasi un 15%. Cada cop hi ha menys dièsel al món. I això està afectant el transport de tot tipus de matèries primeres i matèries elaborades, tant terrestre com marítim. I això després ens sorprenem de que faltin camioners, però és que, evidentment, s'estan reduint el sou i s'estan empitjorant les condicions de vida perquè els costos del transport s'estan incrementant i, evidentment, així la gent no vol treballar. Això està afectant a l'extracció de minerals de les mines. S'estan tancant mines, fins i tot mines de carbó i d'urani, perquè aquests costos no es poden permetre mantenir en marxa. Però també hi ha molts materials crítics que necessitem. I això, en particular, afecta el model de transició renovable elèctrica, que és el que s'està plantejant com l'únic indiscutible. Aquest model de transició depèn de molts de materials crítics, materials escassos al planeta, materials que sabem que no n'hi ha suficients perquè tot el planeta a la vegada pugui fer la transició. I en aquest sentit, cal recordar l'informe sobre materials crítics que va fer l'Agència Internacional d'Energia al maig d'aquest any, en el qual una de les recomanacions als països de l'OCDE és que acapareixin aquests materials, en plan, potser no tothom podrà fer la transició, com a mínim intenteu garantir que la podeu fer vosaltres. Que també és una aproximació, em sembla a mi, bastant miserable al problema que tenim. No? Aleshores, aquí bueno, comencem a veure que el model de renovable elèctrica té moltes limitacions, i aquest model té aquest inconvenient de dependre d'aquests materials que no són abundants i, a més, tenen un gran cost energètic, que s'estan fent en combustibles fòssils i que sense combustibles fòssils no és tan evident que es pogués fer. No passa el volum que estem consumint ara mateix. Però, a més, tenen altres problemes. I un d'ells, evidentment, és el que es dediquen a la producció d'electricitat, i l'electricitat no és sempre el que necessitem, perquè a nivell del món l'electricitat és només un 20% de tota l'energia final consumida i, fins i tot, els països més avançats no passa a ser el 20 i pocs per cent, no? I tens un 70 i molts per cent que no és elèctric i que en alguns casos és de difícil i fins i tot impossible l'electrificació. Hem apostat per aquest model i és un model que realment té molta complexitat, que a més, com hem vist el cas del que està passant a Centro Europa, genera altres problemes, que necessiten energies fòssils de respaldament, que té aquestes limitacions de materials i que a més hi ha la limitació de la quantitat d'energia que es pot arribar a produir. Aleshores, ens hem de plantejar exactament quin és el model cap al que volem transitar. Un model és complicat de saber-ho, però jo crec que un dels elements que té és el que ha dit la Sònia. Ha de tenir un cert element de decreixement. Ha de baixar el consum de materials d'energia per adequar-lo al que realment podem consumir, pel que realment podem produir. I a part que és necessari aquest decreixement, hem de pensar que no només hem de fer servir electricitat, sinó que hem de fer servir altres maneres d'aprofitar energia. Que això és una cosa que es pot fer. El que passa és que al final implica canvis molt importants en tot el sistema socioeconòmic que tenim. No hi ha cap dubte que en el futur haurem de ser 100% renovables. És molt més dubtós que aquest 100% renovable sigui un 100% elèctric. Això és el que per a mi és extraordinàriament dubtós. Però hi ha altres maneres i altres alternatives. El que no es podrà mantenir mai és un sistema econòmic basat en el creixement infinit en un planeta que és finit. Bueno, d'alguna manera el meu despertador ja està sonant. I ara hem de comprendre què és el que hem de fer. Hem de despertar una realitat que és una realitat complicada, però que podem gestionar. El que passa és que hem de començar a actuar ja. Tenim temps, però el que no tenim temps és per badar. Merci. Gràcies, Antonio. El teu despertador sembla que t'avisés que se t'acabava el temps. Moltes gràcies a tots dos. Escolta, al final el xat s'està animant i ara us trasllado alguna de les preguntes que us adrecen o que us fan arribar. Hi ha una reflexió que fa l'Aina sobre el panorama que ens heu explicat, no? Sobre dir, escolta, l'energia fòssil ja l'hem donada per amortitzada, ens heu explicat, no? Els inconvenients que té.
Ens heu explicat també les dificultats de les renovables, que semblaven que havien de venir a solucionar-ho tot, però en canvi els problemes d'abastament dels minerals, però també els problemes geopolítics. Doncs quina és la tercera alternativa o quina és la tercera fase? Vosaltres heu plantejat tots dos el tema del decreixement, el tema del canvi de model, l'utilitzar el menys ús d'energia. També ens pregunten per l'hidrogen, que no ha sortit en les vostres exposicions. Per tant, la primera reflexió aniria al voltant d'això, no? De l'alternativa o de les opcions que tenim, i després us faré alguna pregunta més. Bé, jo un apunt. Segurament de l'hidrogen potser l'Antonio, a nivell de com està la tecnologia, podrà parlar més, però sí que és cert que és una de les apostes també del Green Deal. O sigui, la Unió Europea aposta per les renovables i sobretot diu que la clau és les renovables marines, aprofitar tant el vent com les marees, com altres, sobretot a nivell d'instal·lacions marines, és la gran aposta. I la segona és l'hidrogen, que passa que encara està, diguéssim, no, en molt a les beceroles el poder utilitzar ara mateix aquest hidrogen, però sí que seria s'apunta com l'altre. Mentrestant, i mentre no arriba això, doncs, com deia l'Antonio, anem tirant de gas natural i anem seguint tirant dels combustibles fòssils com a energies de transició. I per això sí que torno a insistir que igual el canvi de model i el decreixement i el intentar reduir el consum, cosa que ja s'ha fet, perquè, per exemple, també hi ha tot el tema de l'eficiència energètica, que és un altre pilar de les polítiques energètiques europees, que ara també es vol duplicar l'eficiència energètica dels edificis, perquè els edificis crec que són el 40% de les emissions venen de l'energia que subministrem als edificis, calefacció, etc. Doncs reduir aquest consum a través de l'eficiència energètica és una altra de les apostes. I també es vol duplicar això. Però per tot plegat, diguéssim, cal potser una reducció molt més dràstica del consum, que és el que comportaria el decreixement, com dèiem. I potser l'Antonio té més reflexions sobre l'hidrogen. Sí, bueno, sí, de fet, volia fer alguns comentaris. A veure, la primera cosa respecte a l'hidrogen, hem de recordar que l'hidrogen no és una font d'energia, l'hidrogen es produeix a partir d'una altra energia existent. No hi ha mines d'hidrogen al món, i quan es parla de l'hidrogen verd, específicament del verd, el que s'està parlant és d'aprofitar l'electricitat d'origen renovable per, bàsicament, dissociar la molècula d'aigua i separar l'hidrogen de l'oxigen per electròlisi, osmosi inversa o un procés semblant. ¿Vale? És un procés netament molt ineficient, típicament sí per la meitat de l'energia, però és un procés que pot tenir sentit en contextes com ara l'aprofitament químic de l'hidrogen. Penseu que ara mateix tenim les plantes de fertilitzants parades a mitja Europa, en particular a Espanya, i això és molt greu. En una època de sembra del cereal d'hivern ja en marxa, bàsicament perquè això es fa en gas natural i això, com que el gas natural vol molt car, no es pot fer. Bé, doncs potser una altra alternativa a la llarg termini, que serà cara igualment, serà fer servir hidrogen i també altres indústries. El problema de l'hidrogen és l'enorme ineficiència que té. Vale. A la ineficiència, diguem, de la conversió inicial, s'ha d'afegir que si el vols fer servir per maquinària pesada, per tenir sistemes autònoms, camions, perquè els camions no es poden fer elèctrics. Bueno, hi ha un camió elèctric molt eficient, que és el que van duiat a la xarxa i es diu tren, i és molt eficient. Però, fora d'això, si vols una màquina autònoma, no pots fer una bateria, perquè la bateria seria enorme, ocuparia tot. L'alternativa és l'hidrogen. Però sobre aquí s'han de dir diverses coses que són importants de saber. I és, per començar, la pròpia estratègia europea de l'hidrogen reconeix que Europa no podria autoabastir-se a partir de l'hidrogen que podria generar per mitjans renovables, perquè caldrien grans quantitats, i és que en el procés de conversió de l'energia elèctrica inicial passant per l'hidrogen i totes les transformacions que es fan per moure la màquina, s'hi perd típicament 90% d'energia, s'hi perd molt. Això és, la pròpia Unió Europea reconeix que no és possible, i s'ha de dir, per exemple, que l'informe del grup 3 de l'IPCC de la R6 que s'ha filtrat ara fa uns mesos, allà es reconeix que les tecnologies de l'hidrogen no estan madures en absolut com per poder plantejar-se això. Com dic, l'hidrogen té el seu nínxol, però el que no es pot fer és pensar que és la panacea, que serveix per tot fer, serveix per fer algunes coses concretes i altres doncs millor no. Sobre el tema general de renovables, les alternatives, jo no estic gaire d'acord, per exemple, el tema de renovables marines. Una cosa que s'estan trobant ara mateix és, per exemple, el gran projecte que es planteja a nivell del Golf de Roses, del Parc Eòlic Tramuntana,
que aquí és molt curiós, no? Perquè se suposa que volem fer això perquè podem lluitar contra el canvi climàtic, parlem de descarbonització i de més, i no s'adonem que una de les conclusions de la R6, i en particular de la cimera de Glasgow, és que una de les maneres de lluitar contra el canvi climàtic, de tenir sistemes que siguin resilients, és fomentar i recuperar la biodiversitat. Aleshores, qualsevol cosa que atenti a la biodiversitat, i aquest parc atenta a la biodiversitat marina, perquè es vol posar un parc enorme en un lloc que hi ha un terç de tota la biodiversitat en la Mediterrània, que era un rebost que es volia fer servir per regenerar justament la resta de la Mediterrània, no és molt bona idea. Penseu que si tenim sistemes resilients, ecosistemes sans, ens donen certa protecció contra el canvi climàtic. És una de les maneres de lluitar i mitigar el canvi climàtic. Contra el canvi climàtic es lluita de moltes maneres. No és només reduir el consum de combustibles fòssils, no és només reduir les emissions, que també hem de regenerar el medi ambient, hem de regenerar els ecosistemes, o sigui que hem d'anar en contra d'això. I, en general, tot el tema d'aprofitament alternatiu de les renovables, bueno, aquí hi ha una discussió que seria molt extensa. Evidentment, per exemple, hi ha sistemes de solar d'aprofitament directe de la calor, que és molt més eficient, que això pot servir tant per edificis d'habitatges com per fàbriques, i fins i tot es pot generar certa quantitat de vapor de baixa pressió que pots fer servir a les fàbriques. Està la concentració solar, que té una sèrie de limitacions, però que és una energia, és una font que jo penso que pot ser interessant. Està el tema d'aprofitament de la biomassa de manera moderada i fins i tot la solar per fonda directament, i l'aprofitament dels cursos dels rius, de la potència hidràulica per generació de moviment mecànic a nivell de fàbriques i de més, no? I a escales moderades, els sistemes que ja tenim, o sigui, tot el que sigui un consum més local evita molts dels problemes de la xarxa que jo he descrit. Aleshores, com menys distància hi hagi entre el centre de producció d'electricitat i el consum, hi haurà més limitacions, però, clar, per exemple, no podem pensar en encatifar tot amb plaques fotovoltaiques, perquè el procés de producció de les plaques fotovoltaiques consumeix molta energia, que de moment és fòssil i per això surt barat, però que cada cop sortirà més cas el que està passant, que s'estan encarint. I, a més, les plaques fotovoltaiques porten connectors de plata. És molt difícil fer-ho sense ells perquè perden molta eficiència i ens estem quedant sense plata. És un dels materials crítics que cada cop tenim menys, no? Aleshores, s'ha de buscar un balanç entre totes les coses. No hi ha una solució única. Jo més sabent que hi ha un collage de diverses solucions que s'han d'anar apilant amb molta cura, però al final el que no podem evitar és un canvi dels patrons de consum. Hem d'anar a una situació de consum decreixent i també un model de consum diferent que fomenti el reciclatge, la recuperació, la reparació, la rehabilitació, etcètera, etcètera. Molt bé, gràcies. Escolteu, heu animat el xat. Us adreço a tots dos un parell de blocs de preguntes, perquè n'hi ha algunes més al voltant precisament de les renovables. Ens han preguntat, Sònia, tu feies referència a les emissions del gas natural, que són menors que les que emet el carbó, i el Xavier Marcos volia que t'extenguessis en això. Però també han fet diverses preguntes adreçades a tots dos sobre el tema de l'energia solar. De fet, ara l'Antonio em feia una explicació, però ens preguntàvem per les centrals solars tèrmiques d'alta entàlpia per les empreses. Ens pregunten també, doncs, que amb l'energia solar no seria suficient. Bé, si voleu fer alguna reflexió més al voltant de la solar. Però hi ha dues preguntes que m'han semblat especialment interessants, diferents del que hem estat parlant. Una és el Josep Martí, que parla precisament d'això darrer que vosaltres parleu, de canvis de consum i de decreixement. Ell creu que amb el creixement demogràfic existent, parlar de decreixement pot generar tensions i, per tant, no és senzill, no? I, per tant, combinar aquest... És a dir, instal·la com un problema també el creixement demogràfic, ens diu clarament, no? Enfrontant-lo a la idea de decreixement o de canvi de model de consum. I després, Antonio, tens una pregunta que t'adreça al Pablo, que és un estudiant, un jove que ha acabat la carrera i que és enginyer, i que ens diu que està com molt perdut i que davant d'aquest panorama ara ja no sap què ha de fer i a què s'ha de dedicar, i que li fa por que depèn d'on vagi a treballar li facin fer segons què, que no estigui d'acord amb el que ell creu. Si podeu fer una reflexió en aquestes tres línies, i especialment cap al Pablo, Antonio. Gràcies. Començo jo i després ja respondreu al Pablo. Sobre les emissions del gas natural. Doncs sí, bueno, les informes i les dades parlen de que entre un 40 i un 50% menys que les del carbó. En quant al petroli, també emet entre un 25, no? un 30 menys que el petroli. Jo ja el detall dels grams per quilo, no? Ja aquí se m'escapa. Potser ell segurament l'Antoni ho té més al cap. Però sí que és cert que són menys contaminants. També tenen
avantatge, diguéssim, de que no generen tantes partícules sòlides, no contaminen. Per això els vehicles a gas són menys contaminants, no? Generen aquestes PM2.5 o aquestes partícules sòlides que no són causants de l'escalfament global, però que sí causen malalties respiratòries a les ciutats. I aquestes són les avantatges, però diguéssim que la contrapartida és que també el gas natural emet molt de metà, i el metà no és, o sigui, és molt més, genera molt més escalfament global que el CO2, com 28 vegades més, segons quines dades, altres apunten que fins i tot més, però s'està molt menys temps a l'atmosfera que el CO2. Per això el CO2 és el gran problema, perquè queda molt de temps dins de l'atmosfera. Però el metà, precisament, en l'últim informe de l'IPCC, parlava que era una de les claus per lluitar contra l'escalfament global, perquè per molt que estigui poc temps dins de l'atmosfera, té un potencial d'escalfament molt més gran, i eliminar-lo és bastant clau per reduir o per mantenir el termòmetre per sota dels 2 i de l'1,5 que ens estem plantejant a llarg termini. Amb la qual cosa té aquesta contrapartida, el gas natural, i les ONGs ja han saltat, evidentment ecològiques, a dir que no creiem, no, aquesta etiqueta de gas verd i d'energia verda, d'energia neta, perdó, que se li dona al gas natural, ens està frenant d'anar cap a les 100% de renovables, i és un perill, perquè per molt que emeti menys que el carbó, que emeti menys que el petroli, continua emetent i continua sent un combustible fòssil. Per la qual hi ha molt de debat aquí, no tothom està d'acord en què calgui tirar encara de gas natural per molt que contamini menys. I per altra banda, sobre el decreixement i l'augment de la població mundial, doncs sí, és cert que està creixent progressivament, que es fa difícil baixar el consum, però aquí, diguéssim, els experts també el que apunten és que llavors aquest decreixement s'hauria de començar a posar en marxa de forma desigual. Igual que es parla de les reduccions d'emissions, no? Els països rics, els països que emen més CO2 històricament, són els que abans han de reduir. Doncs a nivell de decreixement, el que es planteja és que també que els països que han crescut, que ja estan desenvolupats, deixin de créixer i comencin aquest decreixement i moderin i baixin el seu consum. I mentrestant, durant uns anys, encara permetem en els països menys desenvolupats, que són, de fet, els que estan augmentant la seva població exponencialment també, doncs que continuïn creixent durant un temps a nivell de PIB fins que ens acabem equilibrant. També seria una forma justa de fer-ho, i potser és la resposta a aquest dilema. No sé com ho veus tu, Antoni. Bueno, jo intento respondre ràpidament, perquè hi ha més temps de preguntes, i també parlaré d'això que acabes de parlar. Començo per una qüestió tècnica que ha quedat. A veure, el tema de l'aprofitament solar directe. Jo sempre dic el mateix. El segon principi de termodinàmica que diu que quan tu transformes un tipus d'energia en un altre tipus d'energia has de pagar un peatge. I aquest peatge serà més gros, que aquests dos tipus són diferents. Per exemple, pots transformar energia solar en electricitat. La diferència és molt gran, el peatge és molt gros, l'eficiència baixa molt. Els panells típics que posem ara tenen eficiències del 18%. Vale. Però si tu vols transformar calor en calor és molt més eficient. De fet, aquí en principi no hi ha limitacions termodinàmiques. I això que ha comentat aquesta persona, el tema de les altes entalpies, les concentracions, sí, és que evidentment aquests tipus de sistemes tenen les seves limitacions de materials, de resistències, etc. Però són coses que s'hauran d'implementar amb més força que abans. O sigui que sí, una part de la solució del problema passa per aquí. I aleshores, tornant a la qüestió de la demografia, hi ha un problema demogràfic. No és que aquest sigui el problema, és un dels problemes que hi ha, però té un problema d'insostenibilitat en general, generat per molts problemes. No? Evidentment, el planeta no es pot permetre el luxe de tenir una població de quasi 8.000 milions, com tenim ara, amb uns nivells de consum d'Estats Units o d'Europa, és evident, però sí que potser amb un nivell de consum de Mèxic, d'un mexicà mitjà, sí que es pot. Aleshores, bueno, hem d'intentar fer un aterratge, no? I aquest aterratge s'ha d'intentar fer la manera més suau possible, perquè el planeta és finit i, òbviament, la població no podrà créixer indefinidament. I s'ha de pilotar, això és una cosa que s'ha de governar. I, a més, estic molt d'acord amb el que ha dit la Sònia, que al final, evidentment, en una situació de decreixement, que és inevitable, això també és una cosa que hem de tenir en compte, perquè la gent a vegades diu, bueno, ells volen augmentar el consum, hi haurà més demanda, diu, bueno, però és que hi haurà l'oferta que hi haurà. El gran problema que tenim és que al final l'oferta d'energia serà la que serà, perquè al final no podem controlar quanta energia hi ha disponible. O sigui, aquí al final el que tenim
és que hi ha una disminució de les nostres fonts d'energia i materials. No? Una manera de, i és una cosa que és ben coneguda, de fer un control de la població, de que la població no creixi de manera desmesurada i que fins i tot s'equilibri, és essencialment a partir de processos d'educació i d'empoderament de la dona, que és un dels problemes més grossos que al final hi ha. No? Sobretot als països justament que hi ha més desigualtat i unes societats menys igualitàries, més masclistes, és un, típicament la demografia més desbocada. No? I bàsicament, doncs, si tu empoderes les dones, de manera natural estàs frenant el problema, l'estàs contenint, l'estàs regulant. I són aquest tipus de coses que també s'han de fomentar. En respecte al noi, al jove enginyer, jo li diré una cosa que sempre dic a les xerrades. Aquesta podria ser l'edat d'or de l'enginyeria, perquè s'ha de refer tot. S'han de redissenyar els processos. Fins ara el que s'ha buscat als processos és maximitzar el benefici econòmic, però no s'ha tingut en compte el cost energètic real, el cost de materials, que les fonts interpagables utilitzables i demés. Hi ha moltíssima feina per fer. I jo no m'amoïnaria gaire, o sigui, tu ara trobaràs feina on te la trobis, no et preocupis, en coses que t'interessin, fica-t'hi, no hi ha cap problema. Les empreses estan evolucionant. A mi m'estan contactant contínuament empreses, les empreses estan canviant, estan evolucionant. Però jo no tenia més remei, perquè és que ho fan o moren, com els dinosaures. O sigui, tu tranquil, tu tingues les idees clares, treballa, hi ha molta feina per fer i necessitem a tu i a tota la gent que està com a tu formada, perquè és el que hem de fer ara. Hem de fer molts de canvis i són gent amb la teva, com tu, amb la teva preparació, els que hauran de fer. I res, bàsicament això. Bueno, un petit detall sobre el que ha comentat la Sònia amb el tema dels motors de gas, que efectivament no emeten partícules petites per construcció, perquè una part del problema de les partícules petites és el combustible sense cremar i amb el gas, doncs aquest problema no hi ha. És veritat que hi ha un problema de que hi ha escapaments de metà. O sigui, el metà, quan es calcula l'impacte aquest a nivell d'escalfament, depèn de l'horitzó temporal. El metà, eventualment, és oxidat i es converteix en CO2, perquè el metà és CH4, és un carboni i quatre hidrògens. Aleshores, s'acaba convertint en CO2, amb la qual cosa contribueix al balanç de CO2 en el llarg termini, però és que en el curt termini té un potencial molt bèstia. A 6 anys vista, té un efecte com 35 vegades més fort que el CO2. Aleshores, és normal que hi hagi una certa preocupació, sobretot perquè hi ha moltes emissions desbocades, perquè el metà sol aparèixer en molts tipus d'explotacions i s'escapa a l'atmosfera, és molt difícil de controlar. Aleshores, és molt perillós, a part també a les explotacions ganaderes, que també són els grans productors de metà. I ja està. Molt bé. Escolta, ens dona temps, si ho feu molt de pressa, per una darrera reflexió. Els darrers apunts tornen a insistir en el tema del decreixement i la demografia. Per tant, ja us avanço que em sembla que un dels propers esmorzars que farem, dels propers cafès a Europa que farem, parlarem de demografia, però en tot cas ens insisteixen en aquesta idea de que l'accés desigual als recursos i el creixement de la demografia pot generar no només tensions, sinó més desigualtat, que la demanda de benestar dels països emergents, no? Que com molt bé deia la Sònia, ara arriben a uns certs nivells de benestar i de creixement i, per tant, demanen, no? una demanda de recursos i d'energia molt més alta. Si això és el taló d'Aquiles, diu el Pep, no? Del futur, si aquest és el problema que encararem més enllà de la demanda generalitzada que ho explica. Si fem una darrera reflexió en aquest tema, i amb això acabaríem. Vale, doncs sí, jo abans de la reflexió volia fer una petita correcció a mi mateixa perquè crec que quan he parlat dels edificis he dit que el 40% de les emissions venia dels edificis. Em referia no a les emissions, sinó al consum energètic, ve dels edificis, però només aclarir això. I sí, en quant al decreixement, doncs sí, és el que dèiem, s'ha d'anar molt en compte en com fem aquesta transició i en fer-ho en termes de justícia. Justícia climàtica també és un dels termes que està molt sobre la taula des de que s'ha començat a moure i sobretot amb el moviment de les noves generacions. I és simplement el que deia, que els que hem emès més i els que ens hem estat beneficiant d'aquest model econòmic de creixement durant molts anys serien els primers que han de començar a posar-se estrenyes al cinturó, a baixar el consum, a decréixer i deixar que els altres països continuïn creixent una mica en compte, perquè clar, l'Índia tira molt d'això i continua cremant molt de carbó, etc., i continuar alentint la seva transformació precisament perquè té aquest discurs de que els emergents s'han de continuar creixent. S'ha d'anar molt en compte en com ho fem. Una de les solucions que s'apunten també moltes vegades és una taxa de carboni, pagar pel que més contamina. Això aquí a Europa de moment no està... No sé, o sigui, ho ha apuntat fins i tot Merkel i Macron, però no està
sobre la taula pròpiament dit, més enllà del que sí hi ha un compromís de fer aquesta taxa a la frontera, és a dir, de gravar els productes que vinguin de fora, com de la Xina, per exemple, i que hagin estat molt intensius en carboni en la seva producció, se'ls aplicaria un impost per forçar una mica aquests altres països també a reduir les seves emissions. Però tot això també s'ha d'anar molt en compte en com es fa, perquè hi ha el perill de generar certs populismes en contra del moviment verd i en contra de la lluita climàtica, perquè si augmentem la pobresa o els 34 milions ara crec que eren d'europeus en pobresa energètica o fins i tot no, fora de la Unió Europea i tal, doncs podem generar l'efecte contrari. La gent, evidentment, si li toca la butxaca i a les classes més empobrides es poden acabar revoltant en contra com va passar a França amb les armilles grogues. És a dir, que això és una cosa... S'ha d'anar molt en compte com es fa aquesta transformació. Doncs estic completament d'acord amb tot el que ha dit la Sònia, de fet. I jo sobre això apuntaria una cosa que he vist al xat, que va una mica en la línia de les últimes coses que estan dient, no? I és... Perquè jo penso que estan resumit en una frase que ha posat una persona, que és el decreixement és perillós. I és veritat. És veritat. O sigui, això és una cosa que s'ha de dir, efectivament. Per què? Pues, com ha dit la Sònia, pot causar, depèn de com es faci aquest decreixement, pot causar desigualtats, pot causar rebuig, pot causar ascens de populismes, pot causar molts problemes i, eventualment, l'intent de no decreixer pot causar un col·lapse. Però hi ha una cosa que és molt important comprendre. El decreixement és una cosa que ens ve impulsant, no la podem evitar. Ens ve impulsant simplement perquè hi haurà una disminució de la disponibilitat d'energia i de materials que ja s'està manifestant. Els problemes que tenim actualment a la cadena de subministraments té una component inicial que efectivament depenia de la Covid, de la parada i de l'arrencada que va costar, va crear cost d'ampolles logístics, però actualment la component principal és l'energètica. Hi ha una falta de dièsel que dic, es manifesta claríssimament aquesta escassa de dièsel que hi ha ara mateix als Estats Units i aquestes importacions de dièsel que estan fent des de Rússia. Falta dièsel, afecta el transport, afecta les operacions de les mines, afecta tot. I això anirà pitjor. Això anirà pitjor, és inevitable que vagi pitjor. Aleshores, és una situació que ens ve donada. Decreixerem sí o sí. L'única cosa que podem fer és intentar governar aquest decreixement, pilotar aquest decreixement. I aquest és el punt clau. I aleshores, aquest decreixement té, evidentment, moltes arestes i moltes vessants i molts de problemes i molts de riscos. I un dels riscos, òbviament, és que si no ho pilotem, si ho deixem anar a la seva bola, doncs ens pot petar la xarxa elèctrica, podem tenir revoltes, poden venir governs autoritaris, poden passar moltes coses. Això és el que ja sabem que pot passar si no ho pilotem. Què hem de fer? Pilotar-ho. Què hem de fer? Gestionar-ho. Què hem de fer? Intentar que sigui el més just possible. Què hem de fer, entre altres coses, pedagogia, explicar-ho. Que la gent entengui que no és una cosa que fem o que haurem de fer perquè, mira, són guais i es mola fer aquestes coses, sinó perquè és inevitable. Ve impulsat per la resistència de la natura i per un fet molt senzill. Vivim en un planeta que és finit. Res no podia créixer indefinidament en aquest planeta. Aleshores, queda molta feina pel davant? Sí. Queda molts riscos? Sí. Es pot fer? Tècnicament, sí. És una qüestió fonamentalment social. Jo sempre dic que la tècnica, i és una cosa també comprovada i coneguda, amb la ciència i la tecnologia actual podem dotar tots els habitants d'un planeta, del planeta, d'un nivell de vida semblant al que tenim nosaltres aquí, o fins i tot millor, amb un estil de vida diferent. Però el nivell de vida, les coses que són importants, alimentació, sanitat, educació, seguretat, etc., ho podem aconseguir. Aleshores, el problema principal, que no és que sigui petit, és el social. És aquest el canvi que hem de fer, el canvi social i cultural. I per això és important també que aquestes coses cada cop es parlin més obertament i comencem a aprofundir en aquests temes. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos. Jo només vull donar-vos les gràcies a vosaltres i a tots els participants i també en nom de la Fundació Catalunya Europa. No, en tot cas, Antonio acaba dient que el Pablo et dona les gràcies. Crec que és la millor, el millor epígraf per aquesta sessió, no? De que els joves també, no? I els joves estudiants també veuen un camí en les vostres paraules, no? I en la reflexió que hem fet tots. Moltes gràcies a tots i Laura, si vols tancar tu la sessió. Res, no, o sigui, jo crec que no hi ha res més a afegir, simplement jo crec que ha sigut un debat molt interessant i les presentacions, evidentment, també. I res, moltes gràcies a tots per participar i us emplacem doncs, al proper Cafè Europa, que serà ja l'any que ve. Gràcies i que tingueu un bon dia.